Segur que la casa nova estarà bé. Abaixeu això! Segur que hi ha molta gent de la meva. Estàs bé, fill? Ai, mare, ja hi torno, disculpeu, que aquestes caixes no es mouran soles. Vinga, som-hi, doncs. Ai, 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 ja són aquí. Hola. El meu nom és Obama i sóc de la muntanya màgica. Jo em dic Petit Alan. I si anem a casa del Walter? És el vicepresident del Club de Caçadors d'Omnis de Torregrossa des de fa 17 anys. El coneixes? Walter, et presento l'Obama. No, és que en realitat em dic Britney. Britney? El seu Omni s'ha espatllat i un home se l'ha endut. Per això ara no pot tornar a casa. Ai, mare, el Robert, el porter de l'edifici. Escolta, tu què mires? No res. El Bruno no pot fer cacona si el mira algú. És dolent? No, ell no és dolent, però el seu germà sí que ho és. No descansarà fins que hagi dissecat tot el que pugui. Per fi tindrem la resposta. Hi ha vida a l'espai exterior. I el més important, es poden dissecar els extraterrestres. Walter, ens estan perseguint. Presta atenció a allò que tinguis just davant teu. No cal que m'ho digueu això a mi. Ei, tu ets el Petit Alan, oi? Ara necessito traslladar aquesta caixa. M'encanta el teu Que entusiasme. no s'escapi! Salut! Salut per tothom! Sí, tu, estic convençut que ets una antena humana. De vicepresident a antena humana. Situació actual? Canvi de llum.